Som al monestir de Sant Pere de Casserres, a Osona. Diu la llegenda que el prior d'aquest monestir es feia portar cada any per una masia diferent de la contrada un cabrit com a regal. El cabrit l'havia de portar la mestressa de la casa i el que feia l'home quan els tenia aquí era el següent. Els deia melosament, que voleu veure el cosset sant? I és que aquí tenim unes relíquies que havien estat l'excusa per la qual s'havia creat el monestir en qüestió. I les dones, volent-les veure, deien, sí, és clar, i què haig de fer? I els hi feien taforar el cap dins un forat i quan les tenia allà ben estancades, els aixecava les faldilles i vinguen. Diuen que un dia a una dona de la contrada li va tocar repetir i com que ja sabia el que vindria, va decidir que ella no hi passaria per tot allò. Va portar el cabrit, el prior li va dir si volia veure el cosset sant i ella va dir, però com ho haig de fer? Mostreu-m'ho, sisplau. I el prior que sí que va posar el cap en aquell forat i aleshores ella li va aixecar la sotana, va agafar el cabrit, li va tallar una pota i li va entaforar pel que en diríem dialectalment, no pas a aquestes terres, però al sud de Catalunya, el ses. La dona va marxar, el va deixar allà ben sol i com que el prior no tornava, algun dels monjos va pensar que veure què havia passat, el va anar a trobar i quan el va veure d'aquella manera i en aquella posició va dir «Ràpid, correu, veniu tots! El prior ha cabridat i deu portar bessonada perquè n'hi ha una fora i una altra que està sortint encara!» Si voleu saber-ne més, no dels cabrits ni dels priors, potser una mica més del monestir, però sobretot d'aquest cosset sant, us conhortem a veure el capítol de Patrimoni de Llegenda de les Pedres Màgiques de Sabassona.